Sant Feliu de Codines ha proposat tenir un arxiu fotogràfic que reculli la història del poble. Diversos fotògrafs hi han aportat fotografies dels seus arxius privats i ara es demana als veïns que col·laborin amb la iniciativa fent arribar a l'arxiu les fotos antigues que tinguin a casa. Al Museu Municipal de Can Xifreda s'ha proposat crear un arxiu fotogràfic històric digital de la vida social de Sant Feliu de Codines. La iniciativa va néixer del fotògraf local Pere Vallcorba, que hi ha portat més de 70 fotografies. És l'interior d'un cinema dels anys 10 aproximadament. Aquí podem veure les cadires de boga, totes amb rengles. El sonor no existia encara. Aquí hi tocava una música, X música, i aquest senyor, que es deia el senyor Mansió, comentava la pel·lícula, explicava, els deia, veieu, ara surt aquest senyor que empaita aquell altre i no l'agafa perquè ha de córrer. L'arxiu també compta amb les col·leccions d'Ernest Guillén, Antoni Cot o la de Nicolau Usart, que conté fotografies tirades amb clixés de vidre. D'una manera senzilla es poden passar les fotografies per pantalla, se'n poden fer conferències, discutir els entorns de la manera que han canviat respecte a l'antiguitat i actualment. Amb la foto antiga veiem que hi havia unes parades que s'hi venia carn. Ara hi ha d'altres botigues, hi ha llibreria, en fi, ha canviat. La muntanya de Solanes, que en diguem, doncs fins dalt, pràcticament, era ple de conreus. I ara, actualment, tot és bosc. Més cases, més noves, o sigui que el poble s'ha renovat, va endavant. Aquí era la diligència que anava fins a Mollet, de Mollà a Mollet. L'arbre de la mà dreta ja no hi és. Aquí hi ha la rotonda que veiem, aquí no hi ha res. O sigui, totes les cases aquestes no n'hi ha cap d'igual. O sigui que el canvi és total, absolut. L'arxiu ja compta amb 300 imatges històriques. Els seus responsables han fet una crida ciutadana perquè els veïns desenterrin les fotografies antigues del fons de l'armari i les portin al museu, on seran escanejades i retornades als propietaris. I tancarem edició amb unes altres fotografies.